Bueno, porto més coses, Sí. també en aquest sentit. Ui, espera que deixo els potets. Mira, aquí porto, això també és molt especial, és aigua bruta. Així directament, aigua bruta. D'aigua bruta, és aigua amb fang, Molt llots i coses així. I això són nanopartícules. Es ven això o què? Sí, tu pots anar a comprar Vull un una litre mica d'aigua potinejada i diuen 1.000 euros. I tu dius, perfecte. I nanopartícules, això són nanopartícules, però també són nanopartícules especials. De fet, jo el que he fet ha sigut barrejar aquestes dues i he creat la meva aigua bruta amb nanopartícules. Em venen ganes de... Tu que ets habitual, sí, no? Habitualment t'agrada beure, bueno, aquesta no sé si te la recomano. millor, per això. Sí, una mica de gel, amb el xocoloco aquell que feien allà. Mira, jo et proposo també un altre cop un imant, que apropis l'imant a l'aigua bruta amb nanopartícules. I després t'explicaré per què. Tu comences ja a veure un fenomen. Sí, unes s'apropen, no? No, s'estan ajuntant totes, no? Sí, tu mantinc aquesta vegada quieta. I el que veiem, a veure si amb la llum ens ho permet... A veure, no sé, potser si ho faig d'una altra manera. És com que s'està netejant, no, l'aigua? Molt bé, sí, s'està netejant l'aigua. I, de fet, podrem mostrar la part on està l'imant. Mira, de fet, ja veiem que és transparent, quan al principi tenia un color, doncs, una barreja de llot i nanopartícules. Ah, és espectacular. Mira, si giro cap a càmera, es veurà que tota la porqueria, que era orgànica, i les nanopartícules estan aquí. Si jo ara remeno, les tornaria a barrejar, O sigui que... Tornaria a embrutar-se tot. Tornaria a embrutar-se. Jo, si tornéssim a fer això, tornaria a passar el mateix. Ah, m'encanta això. Això, evidentment, la utilitat aquí és bastant evident, no? La fan servir per netejar aigua. Pensa que 3.600.000 persones del planeta moren cada any per culpa d'aigua bruta. O sigui que realment és un problema greu, això de l'aigua. I amb un imant i amb nanopartícules d'aquestes? Aconsegueixes treure matèria orgànica, arsènic, petroli... Això està en dissolució en l'aigua i quan tu poses les nanopartícules s'enganxen. S'enganxen a la brutícia. Exacte. Llavors, amb un imant el que fas és arrossegar-les cap a tu. Això podria fer-ho BP, no, també, ara? Sí. Anar traient el cru. Doncs mira, espectacular, Està molt bé. Sí, tenim tota la brutícia aquí. I com és que es manté aquí? Bueno, perquè per atracció magnètica després elles mantenen una miqueta, una estoneta, perquè han quedat magnetitzades. Sí, al cap d'una estona s'anirien desfent, diguem-ne. Sí, després tornarien al seu lloc habitual, si ho deixem. De fet, veus que ja es torna a perdre. Sí. No sé si... Però durant una estoneta doncs continuen estant juntes. I això, doncs mira, serveix per netejar aigües, així l'arsènic, petrolis fora, i la gent de Bangladesh i Índia, en un principi, no tindrien aquests problemes que tenen.